El propòsit té molt a veure amb el servei als altres. O sigui, quan explorem els ikigais de la gent, rarament és un ikigai egoista que no beneficia ningú més. Sempre és algú que a través del seu talent o del seu do natural vol donar un benefici a la humanitat a través d'un propòsit, d'un sistema, d'una creació, d'alguna cosa que està fent. El problema quan es treballa amb els 4 cercles de l'ikigai és que en el quart cercle, que és el que el món necessita, hi ha qui pensa que ha de ser una cosa grandiloquent, no? Allò, el que el món necessita és aturar la guerra de Gaza. El que el món necessita és aturar la fam a no sé on. Però clar, les persones normals i corrents com nosaltres no tenim aquest poder per fer això. També et dic que jo prefereixo llegir a escriure i jo prefereixo escoltar que parlar, però per alguna misteriosa raó la vida m'ha posat a l'altre cantó. Per què és bo tenir 2 ikigais? Per diversos motius. Un, perquè si tens un mal dia en l'ikigai A la teva feina, sempre et pots refugiar en el B. No et poses a tocar el violí o a escriure. I 2, que el dia que et jubilin, el dia que ja no puguis fer això que ha estat la teva professió, et podràs abocar en l'altre. Wabi Sabi, que es tradueix com la bellesa de la imperfecció, es basa en 3 principis. I és que només el que s'assembla a la natura pot ser bonic. Què tal, com estan? Benvinguts i benvingudes a Espiritualitats Arrels Personals. En els darrers anys, conceptes com l'ikigai, la recerca de propòsit i l'atenció plena han passat de ser idees pròpies de tradicions orientals o de cercles filosòfics a convertir-se en referents de benestar i d'espiritualitat. Llibres, podcasts i xarxes socials en parlen constantment i moltes persones s'hi acosten buscant una vida més plena, equilibrada i conscient. Tot plegat mostra com la saviesa antiga es pot traduir i adaptar als reptes d'una societat marcada per l'estrès i la incertesa, però que no vol perdre del tot la seva profunditat espiritual. En aquest context, la figura de Francesc Miralles és especialment rellevant. Escriptor i traductor, ha publicat nombrosos llibres que han estat traduïts a desenes d'idiomes i que han inspirat lectors d'arreu del món. Coautor conjuntament amb Héctor García del supervendes Ikigai, els secrets del Japó per una vida llarga i feliç, és considerat una de les veus de referència en l'àmbit del creixement personal i la recerca espiritual. Recentment ha publicat Homo Solver, els 15 problemes que has de resoldre perquè la teva vida valgui la pena, i és que a través de les seves obres ha sabut connectar coneixements ancestrals amb inquietuds del present i convidar-nos a explorar el sentit profund de la nostra existència. Francesc Miralles, benvingut a Espiritualitats. Moltes gràcies per ser avui amb nosaltres i acceptar tenir aquesta conversa. Un gust. Moltes gràcies per tenir-me aquí. Francesc, mira, l'altre dia a classe, amb els meus alumnes de màrqueting, els hi vaig proposar de fer un exercici per trobar el seu Ikigai, que potser per les persones que no coneixen aquest terme japonès és un mètode que ens serveix per trobar la nostra raó de ser o propòsit de vida. I em va fer una pregunta que m'agradaria traslladar-te, i és, quan estem definint el nostre Ikigai, com el podem diferenciar entre un propòsit profund, d'un simple passatemps o d'una afició? Això et diria, Jordi, que és la persistència. O sigui, tu pots ser... És com un novel·lista de les moltes històries que té, quina tria. Doncs si és una història que et ve pel matí i després demà i passat ja no torna, doncs és un pensament efímer. I amb el propòsit passa el mateix. Hi ha coses que simplement ens agraden i que potser ens agraden en un moment determinat de la nostra vida, i hi ha coses que ens apassionen. I el que diferencia una cosa de l'altra és que el que ens apassiona torna una vegada i una altra. No? Llavors, si tu, per exemple, tens de l'era per escriure, no escriuràs només un cap de setmana i estaràs un mes sense escriure, sinó que tindràs aquesta necessitat d'anar-ho fent. Llavors, allò que fas com per una necessitat espiritual, que podria ser una professió, però que també ho faria si no et paguessin, allò sense la qual cosa no pots viure, això pot ser un Ikigai. D'acord, fantàstic. I què significa per tu viure una vida amb propòsit? Una vida amb propòsit és haver trobat, ni que sigui un petit per què, que compensi per totes les dificultats que hi ha al dia a dia. No? El propòsit té molt a veure amb el servei als altres. O sigui, quan explorem els ikigais de la gent, rarament és un ikigai egoista que no beneficia ningú més. Sempre és algú que a través del seu talent o del seu do natural
vol donar un benefici a la humanitat a través d'un propòsit, d'un sistema, d'una creació, d'alguna cosa que està fent. Llavors, per mi, aquest Ikigai seria trobar la teva raó de ser en el món en el sentit que allò que fas marqui una diferència i que fins i tot el dia que no hi siguis aquí, allò serà el teu llegat. L'ikigai se sol descriure com aquell propòsit que ens fa aixecar del llit cada dia, però de vegades l'entenem també com un horitzó a llarg termini que no pas com una motivació immediata. Com podem equilibrar aquestes dues dimensions? Bé, hi ha ikigais a més curt termini i ikigais a més llarg termini. Per exemple, si per tu té una importància cabdal aprendre japonès i anar a viure uns anys al Japó, doncs lògicament aquest horitzó no el pots complir a un any, dos vistes, sinó que necessita molta preparació, no? O si vols ser pianista al Palau de Música o al Liceu, doncs igual ho aconseguiràs d'aquí 10 anys si estàs preparat i ets escollit per fer això. I després hi ha ikigais que són més immediats, que tenen a veure amb l'inici de noves passions. Per exemple, si tu fins ara has tingut poques relacions socials i de sobte descobreixes que tens molt a donar en el món i que et vols obrir als altres, doncs el teu ikigai pot ser anar a fer un cafè amb un company de la feina amb qui normalment no quedaries, no? I s'expressa també de forma petita, perquè de vegades el problema quan es treballa amb els 4 cercles de l'ikigai és que en el quart cercle, que és el que el món necessita, hi ha qui pensa que ha de ser una cosa grandiloquent, no? Allò, el que el món necessita és aturar la guerra de Gaza. El que el món necessita és aturar la fam a no sé on. Però, clar, les persones normals i corrents com nosaltres no tenim aquest poder per fer això. Llavors, sembla com que aquest quart cercle no el puguem acomplir. En realitat, el que el món necessita pot ser escoltar una persona que està trista o que està amoïnada i tu li dediques 20 minuts del teu temps i aquesta persona se sent millor. Allò també és el que el món necessita. És trobar un equilibri, no?, entre les teves necessitats també i el que el món necessita en certa manera, no? Sí, de fet, a veure, jo el que he vist amb persones que estan en situacions de molta exclusió, per exemple, jo he anat a obrir el curs acadèmic a la presó, a Brians 2, i vaig parlar amb els alumnes, amb els que estaven cursant ESO, el batxillerat, el que fos, parles amb ells i t'adones que la vida els ha col·locat en aquest lloc, no? En un mal lloc, però tenen ganes de contribuir, perquè quan comences a parlar amb aquestes persones, doncs n'hi ha un que té un projecte que obriria un taller que no sé què, que reciclaria tal cosa, l'altre n'hi havia un altre que era escriptor i que després va sortir de la presó i va publicar llibres i els regalava i donava... O sigui, al final, la nostra autoestima i el nostre sentit en el món depèn molt de la nostra contribució, del que fem. Llavors, no hi ha sensació potser més amarga que pensar que si demà no hi ets, tot seguirà igual perquè no té cap importància el que tu estàs fent. Llavors, tothom vol ser important, en el bon sentit, no? Tothom vol deixar una petjada. Llavors, al trobar el com deixes aquesta petjada, aquí vindria el que seria l'ikigai, aterrar-lo una mica, no? I penses que tothom té un ikigai o que potser hi ha persones que mai arriben a descobrir-lo? Tot depèn del nivell d'autoconeixement, perquè l'ikigai té molt a veure amb el segon cercle, que és allò amb el que tu ets bo. Llavors, si tu no saps qui ets, no saps quins són els teus dons, no saps quines són les teves habilitats, doncs pot ser que et passis la vida fent una feina senzilla, de manera funcional, i que no aprofundeixis. O sigui, per poder trobar l'ikigai hi ha un pas previ, que és saber qui ets tu, profundament, no? Quines són les teves fortaleses i dins d'aquestes, no? Quina és més útil al món? Perquè aquí també un problema que hi ha és que tots servim per diferents coses. Igual, allò que jo penso que és la meva contribució al món, no és el que el món està esperant de mi. Jo sempre poso aquest exemple, no? Jo primer vaig ser traductor, després vaig ser editor, després vaig començar a escriure. I jo pensava que havia d'escriure novel·les exclusivament, perquè volia emular els meus herois i heroïnes de l'època, no? Paul Auster, Murakami. No és que volgués ser famós com ells, però pensava, si aconsegueixes 3.000 persones que estan esperant la teva propera novel·la, ja seré feliç. Però després vaig escriure, algunes novel·les van tenir bona acceptació, però la majoria gens ni mica. O sigui, n'hi ha alguna
que mai he rebut un mail d'algú que m'hagi dit que li agrada, no? En canvi, fas un llibre com Ikigai i t'escriuen milers de persones. Llavors, aquest propòsit a la vida, tot i que sorgeix del talent i sorgeix del desig i del que tu creus que falta al món, s'ha de refrendar amb la realitat. O sigui, tu vas amb el teu projecte i llavors has de mirar si això realment està sent útil o no, perquè si no és útil, potser el teu Ikigai està una mica més a la dreta, està una mica més a l'esquerra. Són coses que s'han de modular i ajustar segons el que el món està demanant de tu ara mateix. I ens recomanes en aquest sentit també que anem fent diferents ikigais al llarg de la nostra vida? També perquè suposo que potser també canvien els nostres propòsits. Hi ha moltes persones, les ments inquietes acostumen a tenir 2 ikigais. I podem posar un parell d'exemples. Einstein era un físic, a més, un físic inusual, perquè no venia del món acadèmic, sí que tenia la carrera, però era un treballador de baix rang que va escriure uns articles genials i després sí que es va consagrar. Però tota la seva vida hi va combinar la física i el violí, que no té res a veure amb la física. I es diu fins i tot que quan va venir de gira a Espanya va visitar Cadaqués i va demanar fer un concert de violí a la plaça del poble. Doncs suposo que ell necessitava un ikigai professional o de carrera i un ikigai espiritual o artístic, on segurament mai el cridarien per donar un concert en el Liceu, però sí que el pot compartir amb altra gent a la seva manera, no? I crec que tota la gent que és molt complexa o que és sofisticada intel·lectualment és bastant comú aquest model, no? Per exemple, ara recordo quan jo anava al batxillerat que vam llegir Tiempo de Silencio, Martín Santos, doncs aquest home era neuròleg i la seva feina principal era en un hospital i després tenia aquest oasi on ell feia aquest ikigai d'escriptura. Per què és bo tenir 2 ikigais? Per diversos motius. Un, perquè si tens un mal dia en l'ikigai A, a la teva feina, sempre et pots refugiar en el B. No et poses a tocar el violí o a escriure. I 2, que el dia que et jubilin, el dia que ja no puguis fer això que ha estat la teva professió, et podràs abocar en l'altre. Llavors aquí trobem moltes persones que potser han estat pintors de diumenge, que han estat fotògrafs afeccionats i que quan es jubilen, aquí és quan s'ho prenen seriosament i com ja ho han desenvolupat una mica, llavors es poden entregar al 100% i aquí és quan surten les grans obres. I Francesc, ara feies una pinzellada, però quina relació hi ha entre l'ikigai i l'espiritualitat? A veure, depèn del que entenguem per espiritualitat. Jo, per exemple, sempre que em conviden a foros d'espiritualitat, jo sempre dic, jo no crec en el més enllà, ni crec en altres vides, ni crec que hi hagi un ésser que pensa que escolti el que nosaltres demanem. Crec, per mi l'espiritualitat és la bondat humana, el que va més enllà d'un mateix. Si una persona és capaç de viure la seva vida, però també tenir en compte altres persones que fins i tot pot ser que no conegui, això és la meva definició de ser espiritual. Llavors, com l'ikigai acostuma a tenir com a propòsit la millora del món o d'altres persones, ikigais molt típics, per exemple, són els de l'ensenyament. Hi ha gent que des de molt joves volen ser mestres, volen ser professors, volen ensenyar, volen ser conferenciants. Això és un tipus d'ikigai, no? Que volen donar unes eines al món. Després hi ha l'ikigai dels terapeutes, que volen alleujar el dolor. I hi ha qui ho fa a través de la medicina, hi ha qui ho fa a través de la conversa, hi ha qui ho fa a través del mindfulness o dels rites xamànics. Això és un altre tipus d'ikigai. Però el que observem, o un ikigai artístic, no? Que tu pots ser una persona molt solitària i fins i tot antipàtica amb el món, però aquesta obra musical, aquest quadre, això que estàs creant, al final acabarà beneficiant d'altres. Llavors, l'espiritualitat que hi ha a l'ikigai és que et porta més enllà de tu mateix, que estàs fent una cosa que és per la humanitat, en realitat. I llavors, pràctiques com el wabi-sabi, que se centra en l'acceptació de la fugacitat del temps i la imperfecció, o els shinji-oroku, com els banys de bosc, així com coneguts, com dialoguen amb l'ikigai? Això són conceptes japonesos molt bonics que alguns tenen a veure amb l'estètica. El wabi-sabi és interessant perquè això neix com un concepte d'estètica de les arts tradicionals japoneses. Llavors sempre es fa com la contraposició que per la cultura xinesa la tassa perfecta és aquella que té
una serigrafia totalment equilibrada, on no hi ha un cantó diferent de l'altre, on hi ha molt detall, on tot està harmònicament unificat. I, en canvi, per la cultura japonesa, la tassa més valuosa és aquesta tractada amb kintsugi, que igual s'ha trencat, i després l'han apedaçat, i hi ha una pasta d'or, i potser la tassa és boturuda, perquè té molt a veure amb aquest concepte japonès de la bellesa que té molt a veure amb la natura. O sigui, wabi-sabi, que es tradueix com la bellesa de la imperfecció, es basa en 3 principis. I és que només el que s'assembla a la natura pot ser bonic. Doncs a la natura no hi ha res que sigui perfecte, en el sentit humà de la paraula, no hi ha res que sigui perfectament recte. De fet, el mateix Gaudí ja deia la línia recta és de l'home, la corba és de Déu, deia. Doncs ve d'aquí la cosa, no? Llavors, a la natura res està acabat, tot s'està transformant tot el temps, tot està morint, tot està renaixent, tot està creixent, tot s'està secant, i l'ésser humà, fins l'últim dia que estigui en aquest món, estarà en trànsit cap a alguna cosa, estarà millorant, estarà empitjorant, estarà canviant, estarà transformant-se. I després, la tercera llei de natura és que res és per sempre, no? Ni l'art, fins i tot les sequoies aquestes que hi ha a Califòrnia, que tenen 2.000 anys o 3.000, algun dia moriran també. Llavors, el saber que som efímers també fa que li puguem donar un valor al temps. Llavors, aquesta filosofia del wabi-sabi, que inicialment es feia servir sobretot per entendre les arts japoneses, de fet, el primer llibre de wabi-sabi famós que s'escriu és un que es diu Wabi-sabis per a artistes i dissenyadores, que és d'un holandès, està traduït a molts idiomes, i servia per entendre el shodo, el cercle Enzo, el kintsugi, servia per entendre les arts japoneses. Però després, alguns autors van començar a portar-ho cap a la psicologia, en el sentit de, si jo sé que sóc imperfecte i la meva parella és imperfecta i el meu fill també ho és, i ens estimem des d'aquesta acceptació de la bellesa del que és imperfecte, doncs deixem d'estar en lluita i estem en acceptació, que és una definició més bonica de l'amor. Doncs té moltes ramificacions, el wabi-sabi. I llavors, ja que has reflexionat sobre l'ikigai i la felicitat, què és per Francesc Miralles la felicitat? És una cosa que no pots tenir de forma permanent perquè, com deia el poema, cap home és una illa i t'afecta el que passa al teu entorn. O sigui, tu igual estàs molt content perquè has llegit un parell de capítols d'un llibre que t'agrada molt. Llavors, per casualitat, passes per una cafeteria que hi ha un televisor i veus nens morint a Gaza. Doncs allà deixes de ser feliç, baixa el teu nivell de felicitat. I ha de ser així. O sigui, realment, no sé qui ho va dir, però per a ser feliç tot el temps s'ha de ser idiota tot el temps també, no? Llavors, el que sí hi ha són tendències, no? Hi ha persones de natura alegre, de naturalesa alegre, i hi ha persones que tendeixen més a la melancolia. I això són maneres de ser que a vegades no venen ni de la infantesa, són com innates, tenen a veure amb els gens. Quan neixen els nens, hi ha nadons que somriuen i hi ha nadons que ploren tot el temps. Són maneres d'estar en el món, no? Llavors, sí que és cert que quan una persona és madura i es reconeix a si mateixa i sap qui és, pots, seguint una mica la saviesa dels estoics, pots saber què et porta més cap a la tristesa i què et porta més cap a l'alegria, i ho pots modular. Llavors, si, per exemple, hi ha certes companyies que per la negativitat d'aquestes persones, perquè són pessimistes o perquè et menystenen, baixen el teu nivell energètic i et sents menys feliç, doncs tens la possibilitat d'anar-te a un ambient més nutritiu de persones que et facin riure, que t'empoderin, que t'expliquin coses interessants. Llavors, dins d'aquesta tendència general, perquè ser alegre o ser trist o ser melancòlic és una cosa una mica que ho portem, és com un mindset. Doncs es pot modular segons les coses que fas. I et volia preguntar, per què creus que hi ha actualment aquesta voràgine, sobretot de publicacions, i que, sobretot també, hi ha Marc Aureli avui en dia són superventes. Per què creus que l'estoïcisme té actualment tant d'èxit? Sí, això ho va analitzar molt bé l'amic Àlex Rovira. Vam estar parlant sobre el boom dels estoics. Ell diu que va començar la pandèmia.
Sí que s'havien publicat llibres d'estoïcisme sempre i Marc Aureli sempre s'havia publicat, igual que es publica Plató des de sempre, no? Des que hi ha impremta. Però, certament, quan va venir la pandèmia i el confinament, que moltíssima gent doncs, buscava eines per afrontar una situació que era extraordinària, van tornar als estoics perquè la base de tot l'estoïcisme és que posis l'energia en allò que depèn de tu. I com quan ens van confinar no depenia de nosaltres saber quan podríem sortir, doncs la gent es va focalitzar en les actituds, en com et prenies les coses, amb el que engegaves des d'aquesta petita llibertat que encara et quedava. Llavors aquí van venir, sobretot dels Estats Units, molts nous autors que portaven l'estoïcisme a situacions quotidianes i autors de casa nostra, com Pepe García, un autor de Madrid, que també li va donar una mirada fresca. Doncs es va posar de moda l'estoïcisme, potser per la dificultat de la situació que vam viure a nivell mundial, es va percebre que era molt útil, això, en aquell moment. I com vas descobrir el teu camí espiritual? No sé si en alguns moments de la teva vida que van ser claus sobre espiritualitat. Per prova i error, Al final, jo era un molt mal estudiant, era una persona molt distreta i a més, era una persona negativa i autodestructiva, perquè jo amb 15-16 anys estava dins del punk, em movia amb persones que ningú volia viure fins als 30 anys, volies rebentar-ho tot abans, i també amb moltes lectures fosques del romanticisme, del goticisme, de tot això, i no tenia un propòsit a la vida. Sí que m'agradava viatjar, això era l'únic que potser tenia clar i de fet, durant el temps que vaig estar a la universitat, vaig treballar molt com a cooperant amb diferents ONGs, vaig viure a molts llocs, als Balcans durant la guerra, vaig treballar a camps de refugiats, però no tenia un propòsit i no sabia cap on anava la meva vida. Jo anava, doncs, allà on creia que podia ser útil, on podia haver descobriment, tot això. I crec que el primer cop que jo vaig detectar que podia trobar un sentit va ser anant a l'Escola Oficial d'Idiomes, que estudiava alemany, i al mateix temps feia alemany a la universitat, era la meva carrera. Llavors, clar, jo tenia molt d'avantatge respecte als alumnes de l'Escola Oficial, era la d'adreçar-nos a la zona, perquè molts venien de la SEAT, eren persones de classe obrera que no sabien el que era un genitiu, un datiu, ni moltes coses de la gramàtica d'alemany per ells eren molt difícils. Llavors jo vaig començar a emportar-me alguns d'aquests alumnes a la biblioteca, que de tarda me n'emportava un i li explicava de manera molt fàcil i divertida i vaig veure que s'il·luminaven aquestes persones, no? Que allò que veien, que era com un mur que no el podien penetrar, de sobte deixaven de pensar que havien d'abandonar l'alemany i aprovaven i seguien endavant. Llavors, aquí va ser el primer cop on jo vaig pensar tu pots ser important per a aquestes persones. I al final el que estem buscant a la vida és ser important per a altres, com hem dit abans. Llavors, potser el primer cop que vaig trobar un propòsit o un sentit espiritual en el que jo feia va ser ensenyant idioma. I després vaig trobar altres maneres, descobrint nous autors, descobrint nous llibres, a través de les xerrades, etc. I tens alguna pràctica espiritual diària? No sé si practiques meditació o... No m'agrada meditar, gens. O sigui, jo he fet l'MBCR de Mindfulness amb el meu amic Andrés Martín Asuero, que vaig tenir de mestre. Em va semblar interessant, com a 8 setmanes que permeten explorar bastant bé la teva ment. Em va semblar una bona experiència, però, per exemple, m'han convidat moltes vegades a retirs i mai he volgut anar. Per què? Perquè jo soc molt poc centrat en mi mateix. No vol dir que no sigui egocèntric, potser ho soc i no m'adono, no? Però a mi no em sembla interessant conèixer-me a mi mateix i conèixer la meva ment. Jo vull conèixer la ment dels altres, no la meva. Jo soc molt curiós, a mi m'agrada fer preguntes, m'agrada saber què passa al meu voltant. Llavors, com a pràctica espiritual, potser el més semblant a espiritualitat que jo faig és tocar el piano quan el toco, perquè és una mena de meditació. El piano té una característica que molts altres instruments no tenen, que no tenen ni la guitarra, i és que necessites que cada mà faci una cosa diferent. Això que donem per suposat,
a nivell mental és totalment diferent a tocar un altre instrument. Per què? Perquè si la mà esquerra està fent acompanyament i la mà dreta està fent melodia, és impossible pensar en res més. És que només pots estar fluint al 100% a allò que fas. I això és una mena de meditació. També, si ets capaç d'agafar un llibre i mentre en aquesta mitja hora que estàs llegint només estàs pel llibre, és meditació. I a mi també em diuen normalment que a les converses que estic molt present. Si escoltes algú amb 100% d'atenció, és meditació també. Això és la meva forma d'espiritualitat i el que seria, doncs, ajudar la humanitat. Lògicament, no pots ajudar a tothom, pots ajudar a una petita part de les persones que volen alguna cosa de tu, però si cada dia fas algun acte que serveix d'alguna cosa a algú, aquesta és la teva manera de ser espiritual en el món. Francesc, en algunes xerrades, entrevistes o fins i tot també al podcast Ojalá lo hubiese sabido antes o el Club de los Escritores, parles com l'escriptura pot arribar a ser terapèutica. Com a autor d'una trajectòria extensa, com vius l'escriptura més enllà de la teva professió? L'entens com una pràctica espiritual o com una forma també de treball interior? Per mi l'escriptura és com respirar o, com deia un amic meu, com fer avionets de paper. Em resulta molt fàcil. O sigui, de fet, quan jo era molt mal estudiant a la EGB, que deien llavors, no? Igual suspenia 5 o 6 assignatures, però en redacció era molt bo, en el sentit que quan deien escriviu una redacció sobre l'estiu que heu passat amb la família. Doncs jo en 10 minuts havia omplert tota la fulla i havia acabat el relat. Igual la classe estava ja patint i suant fins al final de l'hora. O sigui, sempre he tingut com un shortcut molt curt entre el que penso i el que... Llavors, quan escric a la velocitat del pensament, et diria. I, per tant, per mi és molt fàcil. I no és ni... Jo et diria que no és ni espiritual. O sigui, és com una manera d'estar en el món, cosa que no vol dir que m'agradi, tampoc. O sigui, jo quan haig d'escriure... Ara, avui, mira, quan acabem aquesta entrevista, m'hauré de seure per escriure un capítol d'una novel·la de Fiction Express, que és un tipus de lectura que s'està promovent avui en dia, que té a veure amb aquells llibres que es deien Sigue tu pròpia aventura, però que es fa online amb milers d'alumnes d'escoles, no? Doncs jo m'asseuré i escriuré aquestes 10 o 12 pàgines que haig d'escriure. Ara, també et dic que jo prefereixo llegir a escriure i jo prefereixo escoltar que parlar, però per alguna misteriosa raó la vida m'ha posat a l'altre cantó. I ets una persona que té per costum escriure cada dia? No sé si per tu, doncs, vaja, forma part de la teva rutina. Escric per obligació. O sigui, si jo no tingués un deadline, no escriuria res, em posaria a llegir. Mira, i a més, justament com per treballo en el país, haig de llegir molts assajos de tot el que està sortint als Estats Units, doncs, si llegeixo per gust, em poso a llegir Dan Brown, a l'últim. No em poso a llegir els estoics, perquè ja ho estic fent per moltes altres coses, no? Llavors, sí que és cert que per mi és una professió. És una professió que soc conscient de la influència que té per a altres persones, no? O sigui, quan tu estàs escrivint un article, el fas de la millor manera possible perquè saps que això ho llegiran milers de persones i que els hi pot ajudar. Llavors, intento, dins de totes les coses que es podrien dir, no fer servir el xat GPT, 0. Mai he escrit res amb intel·ligència artificial, però dins de tot el que puc dir, intento posar allò que sigui més amè, més útil i més sorprenent, si pot ser, de manera que la persona que això li arribarà la remogui d'alguna forma, l'inspiri i pugui marcar una petita diferència. En alguna entrevista t'he escoltat dir que deies que per a aquelles persones que potser no tenen el costum d'escriure, però que justament pot ajudar, no?, a ser terapèutic i de més, com que de vegades també és important només llevar-te, a començar a escriure unes 2 o 3 pàgines. Això és el mètode de Julia Cameron, que té un llibre que és molt institucionalitzat ja fins i tot, que es diu El camí de l'artista. És un llibre que es publica des de fa 20 o 25 anys. La Julia Cameron ja té 70 i pico. Però sí que és cert, és un llibre molt exigent, en el sentit que si tu fessis tot el que et diu aquest llibre, estaries tot l'any fent això només. Però sí que el que ha calat més en els lectors i en el món espiritual és això que li diuen les pàgines matutines, que no sé si es diria així en català. I és que ella recomana, quan et lleves pel matí, escriure 3 pàgines
a raig, sense saber què estàs escrivint i cada dia fer això, no? Aviam, la filosofia que hi ha aquí al darrere és com obrir l'aixeta, només et lleves, de manera que aquesta creativitat després inundi altres parts. Jo, per exemple, va haver una època que vaig desenvolupar un mètode de piano que es deia piano satori, que serveix perquè persones que creuen que no tocaran mai el piano el toquin des del primer dia. I vaig observar que les persones que estaven bloquejades en altres àrees, en el moment que tocaven el piano, es desatascava la resta. Per què? Perquè la creativitat és una energia general de l'ésser humà. Si tu comences a fluir i a tenir idees, les tindràs en tot, en les converses amb la teva parella, amb l'escriptura, amb la música, amb solucions dins de la teva feina. Llavors, jo crec que aquestes pàgines del matí de la Julia Cameron el que busquen és començar el dia doncs, fluint creativament. I tens algun tipus de ritual, tu, a l'hora d'escriure? Necessites estar en un lloc concret o un espai? El ritual és que faig una tatera de té verd, Sí. un litre de te. No hi ha el ritual, el marca... Aviam, si jo hi ha alguna cosa que haig d'escriure i queda poc temps, començo escrivint. Jo, de fet, moltes vegades hi ha persones que escriuen i que tenen altres professions, jo també tinc altra professió a banda d'escriure, i no troben el moment i estan frustrats i estan angoixats perquè no aconsegueixen escriure. Jo sempre els dic, comença escrivint. O sigui, si tu tens una feina de 9 a 6, lleva't a les 6 del matí, escriu un parell d'hores i després ja vindrà tot l'altre. O sigui, no esperis a tenir temps, a que s'obri temps, perquè ni baixarà la feina ni tindràs més temps i segurament a la nit estaràs massa cansat. Llavors, comença el dia una mica com el que proposa la Julia Cameron, no? Complint en tu mateix i la resta ja trobarà el seu lloc. Llavors, jo quan vaig molt estressat, que dic, ostres, falta una setmana i aquest llibre s'ha d'acabar i entregar. Començo el dia escrivint, poso la directa i fins que no he acabat l'objectiu del dia no paro. Déu-n'hi-do, quin mètode. No, a la fuerza ahorcan, que diuen en castellà. I en aquest sentit, per tu l'escriptura també t'ha ajudat a travessar moments de dolor o de buidor? Aviam, qualsevol expressió artística és exorcisme en el sentit que deixa d'estar dins teu. Ho estàs compartint a vegades en un públic que tu no saps qui és. Per exemple, la meva novel·la juvenil que ha tingut més èxit és una que es diu Retrum, que té a veure amb un grup de nois que són gòtics i van a un cementiri del Maresme. Allà vaig abocar molta tristor i molta foscor de la meva adolescència, on jo formava part d'aquest ambient. M'ho vaig passar molt bé escrivint-la. Resultava molt divertit 20 anys després explicar el que fèiem, els cassets que ens gravàvem, el tipus de converses, els referents que teníem. Jo també havia anat a dormir als cementiris, no? Primer, mentre ho escrivia, va ser superdivertit i quan es va publicar vaig rebre milers de correus de gent que era feliç llegint això. O sigui que al final, trobar una expressió, fins i tot el dolor, ho comparteix amb una altra cosa. Perquè en el moment que tu ho comparteixes, doncs aquest dolor transfigurat per l'art és útil per a algú que ha passat per aquí o que està passant o que vol trobar una resposta a alguna cosa. I què sent un autor? Vaja, jo mai he escrit cap llibre, no? Però què sent un autor quan rep aquest correu electrònic i li diu, ostres, mira, és que m'has canviat la vida. Què sents tu? Home, és la màxima retribució. O sigui, jo crec que els autors que som com més espirituals no és important les vendes o si estàs a la llista o si no estàs, perquè això entres i surts o si tens no sé quantes traduccions. El que és palpable és quan de sobte algú t'escriu i per a aquesta persona ha sigut important. Jo, per exemple, crec que un dels moments més bonics que he viscut com a escriptor va ser els correus que em va posar una persona, un noi jove, que estava batallant contra un càncer terminal en un hospital de València. Ens vam intercanviar diversos mails, vaig enviar llibres i va haver un moment que ja no em va contestar i uns mesos després em va escriure la germana, em va dir que el germà havia mort, però que aquells mesos conversant amb mi i llegint havien sigut els millors de tota la seva convalescència. Aquí apareix l'ikigai, el propòsit. Dius, ostres, per aquest lector, només per aquest lector val la pena haver-ho escrit tot, perquè ara saps que vas ajudar algú de manera molt concreta.
Absolutament. I quins autors o mestres espirituals, llibres, t'han marcat més personalment? Mira, avui estava en un dinar amb un grup que es diuen Los Sabiólogos, que jo no formo part d'això, on hi ha la Sònia Fernández Vidal, Xavier Guix, Joan Melé. Jo parlava que jo no he vist un il·luminat mai en ma vida. A mi, 3 persones que m'han dit que estan il·luminades, les conec, no he vist aquesta llum espiritual que diuen que tenen. O sigui, al final, tots els éssers humans ens assemblem molt més del que pensem. Simplement, hi ha persones que sintonitzen més aquesta part mística i la posen per davant i d'altres que la tenen més oculta o més en el món privat, no? Però em sembla, no sé si m'he perdut de la teva pregunta. La pregunta quina era? No. La pregunta era sobre quins autors o mestres espirituals per tu... Mestres espirituals, no... Aviam, mira, per exemple, quan jo era molt jove, m'agradava molt llegir Krishnamurti, que tot i que no dona cap solució a res, com toca tots els temes i escrivia molt bé i articulava molt bé les conferències, doncs és un gran autor per pensar, per aprendre a pensar, no? Em semblava provocador, em semblava interessant. També em va agradar molt, sent molt jove, llegir sobre budisme, no? Que tothom s'acosta al budisme en algun moment de la seva vida, no? Igual que tothom en algun moment tindrà alguna mena d'interès pels estoics. Doncs hi ha com certes estacions per les que tothom passaran, perquè per la nostra cultura el cristianisme, doncs més o menys, doncs, també l'hem conegut, no? Llavors, autors que han estat importants, doncs mira, Krishnamurti ha estat important, Hermann Hesse va ser important per mi. Jo crec que la primera influència de la meva vida va ser El Petit Príncep, quan no sabia llegir i el meu pare em va regalar el vinil amb una lectura del Petit Príncep i el vaig escoltar moltes vegades, aquell vinil. Doncs, i després, en altres èpoques, Paul Auster, per mi és com un mestre també els temes com l'atzar, la sincronicitat, tot això, Murakami, l'estranyesa de la vida. Doncs, va canviant amb el temps. O sigui, ara mateix no et sabria dir quin és el meu mestre. El meu mestre és l'últim llibre que he llegit, si és que m'ha agradat aquest llibre. I quin llibre ha sigut? L'últim que m'ha agradat, mira, et sorprendré, perquè aquí té a veure amb la forma d'escriptura. O sigui, aquí hi ha forma i fons, no? Jo, durant l'estiu, em van arribar inputs com 7 o 8 persones del món intel·lectual que em deia has de llegir això, has de llegir això, i em venia de moltes bandes, de la Care Santos, d'aquest, de l'altre. Jo deia, no vull llegir aquest llibre, el tema no m'interessa. És una biografia del Julio Iglesias. Sí, però l'ha escrit un intel·lectual i la línia cronològica del Julio Iglesias és una excusa per parlar d'altres coses, no? El llibre està publicat per Libros del Asteroide, es diu El español que enamoró al mundo, i a mi ni m'agrada Julio Iglesias ni m'agradava aquest títol, però sí que sabia que aquest autor és una mena de filòsof que ha escrit sobre cultura i aliments, ha escrit sobre moltes coses. És el director de l'Institut Cervantes de Roma, o va ser de Londres, és un superintel·lectual. I quan hi ha 7 o 8 persones em van dir has de llegir això, vaig dir, mira, me'l compro i ho llegeixo. I vaig començar a llegir i de les millors lectures de la meva vida. No sé si m'interessi o no la relació del Julio amb el seu pare, les dificultats, l'atzar, com està escrit. O sigui, jo vaig arribar a la conclusió, parlant amb un amic, que és el Mariano José de Larra d'ara. Jo, quan anava a l'institut, em va agradar molt els articles de Larra i Vuelva usted mañana, perquè per aquest humor anglès, aquesta fina ironia que feia servir, un mestre de les paraules. Doncs aquest llibre, però igual, està escrit de tal manera que tu passes bomba. Llavors, aquest ha sigut un llibre molt influent per mi per com està fet, bàsicament. I finalment, doncs, m'agradaria també obrir un torn de preguntes per descobrir les teves arrels personals i pensava que justament a partir de les teves conferències, llibres, ets una persona que, vaja, et dones molt per poder parlar, no?, d'aquells consells que dones als altres sobre temes com el creixement personal, etc. Però també m'agradaria saber com et cuides tu. És a dir, personalment, com tu fas per cuidar-te? No sé si tens com una espècie de mètode de benestar personal. No em cuido gens. El que passa és que tampoc tinc gaires vicis. O sigui, no fumo, bec molt moderadament. Potser quan estic veient un partit de futbol amb amics, doncs fem algunes cerveses, però no tinc costum tampoc de beure. Dormo més o menys les meves hores, menjo poc.
sobretot a l'hora de sopar tinc molt poca gana i camino força, però són coses que faig de manera natural. No tinc un mètode per mantenir-me jove o per estar millor, això. No? Intento viure de la manera més modesta possible, com viuria un monjo. I quin paper tenen per tu els viatges, especialment al Japó? Clar, hi ha una frase que no sé si era d'Oscar Wilde que et deia compta amb el que desitges perquè es podria fer realitat. I jo quan no sabia què em dedicaria a la vida, quan era un estudiant universitari de 18-19 anys, m'agradava molt viatjar i tenia molts pocs diners per viatjar i sí que treballava de cambrer per poder-me escapar amb trens i tal. I pensava, hòstia, que guapo seria viure de viatjar, no? Per exemple, ser guia turístic i portar gent aquí i allà. Vaig tenir l'ocasió de fer-ho en un viatge a Japó que em van contractar com a guia cultural i em va semblar la feina més horrible del món. Per la responsabilitat que era tenir aquestes persones al meu càrrec, encara que hi havia un guia local que portava els hotels, però estava patint tota l'estona perquè no ho passessin bé. És el contrari de l'aventura del viatger, no? I després, ara, més que escriure, la majoria de dies el que faig és viatjar per anar a donar conferències. Llavors, per exemple, la setmana passada, en 5 dies vaig haver de viatjar a Bogotà, de Bogotà a El Salvador, del Salvador a Ciutat de Mèxic, de Ciutat de Mèxic a Cancún, després torna cap aquí. Llavors, darrerament viatjo moltíssim, però no veig res. O sigui, viatjo 15 hores per donar una xerrada de 50 minuts, cosa que és absurda, no? Llavors, visc en els avions i allà, doncs mira, intento fer aquestes lectures inspiradores o escriure alguna cosa, intento trobar un equilibri, no? Però pocs dels viatges que faig actualment els relaciono amb el plaer de descobrir. D'acord. I no sé si has tingut experiències com, per exemple, t'has anat de retir espiritual i de més? Sí, quan era molt jove, quan estava explorant el budisme, clar, el budisme està molt unit a aquesta trobada amb un mateix i a la solitud i al silenci, no? Els retirs de silenci, no només el budisme, també la gent que vol aprofundir en el cristianisme amb una pràctica molt més profunda, també ho fan, això, no? Llavors, jo vaig fer 3 retirs a les Alpujarras en un monestir budista que depèn del Dalai Lama, que és de budisme Mahayana, del budisme tibetà, de l'escola tibetana. El primer va anar molt bé, l'explico al final de la meva biografia Escrito en la Tierra, tot i que jo naturalment em rebel·lava contra l'adoració de figures religioses, perquè també no entenc que al Dalai Lama se li hagi de dir su santidad, igual que se li diu al pare. Crec que no és això el que ensenyava Buda exactament, però bueno, això seria una altra banda. I després vaig fer 2 retirs més en aquest lloc diferents, però com no sóc un bon meditador, si no medites per estar llegint i escrivint diaris, tampoc cal anar a les Alpujarras. O sigui, al final ho vaig deixar estar. I sí que de vegades el que faig, si tinc 3-4 dies que per casualitat no tinc res i la meva parella potser és fora perquè ha anat a donar un curs, dic, què faig en aquests 4 dies? Doncs me'n vaig a un lloc i viatjo sol, que és una manera també de trobar-te espiritualment. Doncs me'n vaig anar a Geòrgia, en un altre me'n vaig anar a un altre lloc, llavors camino per aquí, per allà, me'n vaig a llegir en els cafès. Això és el més proper a l'espiritualitat i al retir que jo faig. Molt bé, Francesc, doncs arribem al final de la conversa. Et vull agrair de tot cor que hagis compartit amb nosaltres la teva experiència i la teva manera d'entendre l'espiritualitat i la vida. Ha estat un veritable goig. Moltes gràcies, la veritat. Moltes gràcies a tu, Jordi. I a tots vostès recordin que poden trobar més entrevistes i més protagonistes al nostre canal de YouTube, a Spotify i a les xarxes socials d'Espiritualitats. Moltes gràcies.